Yacari. El Yacari és aquí, el Yacari és aquí, amb el seu cavall finet, fill del tro viu com un llampec. Ja és aquí, Amb el fill del tro! ja és aquí, Amb el fill del tro! galopen junts per ajudar els seus amics, els animals. Ja és aquí, ja és aquí, ja és aquí. El primer galop. Vinga, fill del tro, que guanyarem! Corre, corre! Ah, corre, corre, llampiu! M'hi jugo la millor dent de llop que tinc, que arribo abans al penya-segat! Fill del tro, ens acostem al penya-segat. Vols dir que no hauríem... Tu agafa't fort! Ah! Ho has vist, llavor de bisó? Ho has vist, eh? Déu-n'hi-do, t'has fet mal? No, no. He guanyat, ho has vist? He guanyat, sóc el millor! Tu has guanyat? I jo què? He guanyat, sóc el millor! Ja veig que no serveix de res portar-li la contrària. Au, va, home, no facis aquesta cara. La pròxima vegada guanyaré jo, ja ho veuràs. Ai! Au! Ai, ai! Ah! Ai! Ah! Ai, ai! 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 Au! Ai! Oh! Ai! Visca, visca! Perdó. Caram, quines presses de bon matí, no? Quina energia que té aquest nano. Espero que aprengui a fer-la servir amb saviesa. Un dia aquest cadell esperat ha de ser un siux valent i assenyat. Som-hi, fill del tro! He de ser el primer d'arribar a l'altiplà. Vinga. Va, que el meu amic vol la revenja. Li demostraré que el millor sóc jo. Vinga. Va, fill del tro, som-hi! No t'ha quedat prou clar que no en tinc ganes o què? No! Però què t'agafa ara? Va, anem a l'altiplà, vinga! Si no m'equivoco, tens el do d'entendre el que diuen els animals, oi? Doncs no entenc per què.
No m'escoltes! No! Ui! Ui! Fill del tro! Fill del tro! Torna, fill del tro! Gran àguila! El fill del tro se n'ha anat. Ajuda'm a buscar-lo. Sé tot el que ha passat. Has de pensar que no sempre hi ha hagut cavalls per ajudar els Sioux. Avui els homes tenen la sort de tenir-ne i els hi hauries de tenir una mica de consideració. I llavors, què he de fer, gran àguila? Ja ho descobriràs tu sol. Estic la sort que Wakunda t'ha donat la capacitat de parlar amb els animals. Només n'has de fer un bon ús. No saps les ganes que tinc que torni. No n'hi ha prou escoltant les paraules que et diu el fill del tro. També has de sentir el que diu el seu cor. No l'obliguis a fer el que no vol. El fill del tro és lliure, com tots els éssers que viuen en aquesta terra. Ah! Vés a dormir, va, que és tard. La nit et portarà les respostes que esperes. Oh, Yakari, vigila on trepitges, home. Vaja, el cadell esverat no està tan animat, ara. Yakari, què passa? No vols que fem la cursa? He d'anar a buscar el fill del tro. Em necessita i jo el necessito a ell. I jo què? Llambiu, em vols ajudar a buscar el fill del tro? Un poltre salvatge, capturem-lo! Acabo de recuperar la llibertat i no tinc cap ganes de perdre-la. Vinga, fill del tro! Increïble! Els nostres millors Mustangs no haurien gosat. Aquest cavall es mereix ser lliure. Deixem que segueixi el seu camí. Que vagi bé, cavallet! Fill del tro! Aquestes petjades de peülles són d'ell, n'estic segur. És el fill del tro. Ha saltat a l'altre costat. Hem de passar aquesta gorja, llambiu. No ho aconseguiré. Per què? Només hi ha un cavall que sigui capaç de saltar aquest cingle i no sóc jo, ja ho saps. Jo no sóc el fill del tro. Però què dius ara? M'has promès que m'ajudaries. Els homes han de tenir consideració pels seus cavalls. No l'obliguis a fer el que no vol. Tens raó, llambiu. Continuaré jo sol. Bona sort, Yakari. I vés amb molt de compte.
Així no l'heu vist? És estrany, no sembla que m'entenguin. És blanc i negre, amb una crinera clara. És més aviat petit, és un poltre. Però no us equivoqueu, és molt fort, molt robust. Salta més amunt que cap de vosaltres. Saltar els congostos sempre guanya allà en viu a les curses. I és perquè és el millor. Segueix-me. Em penso que et puc ajudar a trobar el teu poltre. De veritat, sí? S'ha enfadat perquè m'he fet l'espavilat. M'he atribuït tot el mèrit. I en realitat, si he guanyat, ha sigut per ell. És el cavall més valent. I la gran àguila té raó, he de respectar la seva llibertat. I si el tinguessis al davant, li diries tot això al teu poltre? Sí, li diria. I més coses. Li diria que no faré mai més res sense demanar-li l'opinió. I també li diria que és el meu millor amic. Li diria que sempre podrà comptar amb mi. I sobretot, que l'he enyorat molt. Li diria tot això. Fill del tro! Fill del tro, com t'he enyorat! No t'havia reconegut! M'he camuflat expressament. M'he revolcat pel fang. Així he pogut sentir tot el que els hi deies de mi als altres cavalls. Vaja! Et quedaràs amb mi, ara? Sí, jo també t'he trobat a faltar. Llavors, tornem de pressa al campament. Som-hi! Perdó, fill del tro. Som-hi, si vols. I tant que vull.